L'Associació de Constructors demana a l'administració que agiliti els tràmits burocràtics i els pagui el que els deuen per poder salvar el sector. Creuen que els resultats d'enguany seran encara pitjors que els de 2009 per la davallada de l'inversió en obra pública. La construcció d'habitatges a Mallorca es va reduir el 2009 un 42,5%, però l'obra pública, que ha duplicat la del 2008, ha salvat el sector, que ha pogut tancar l'any amb una retallada de l'activitat del 3%. L'Associació de Constructors assegura que enguany encara serà més dur, bàsicament perquè han disminuït els dobbers del Pla E. Adverteix a més que ens haurem d'acostumar a aquestes baixes xifres d'activitat. Creo que ya podemos empezar a pensar que la actividad del 2009 y la del 2010 sí empieza a estar en torno a lo que Baleares puede aguantar en lo que a empleo y a creación de empresas se refiere. Pues claro, bajar se podrá bajar. Algunos me decían, ya hemos tocado fondo. Digo, pues fondo no. Bueno, si hemos tocado fondo, estamos escarbando porque seguimos cayendo, ¿no? Els constructors asseguren que tenen les solucions per resoldre els problemes de les seves empreses i totes passen per l'administració. Que paguin el que els deuen, que licitin ja les obres previstes i, sobretot, que agilitin els tràmits burocràtics. Entenen, però, que l'actual situació política ho dificulta. Tots sabem que en una situació precària, on no hi hagi una majoria, pues, dur a la inactivitat. I això, i la inactivitat, és a la falta de concreció de mesures per sortir d'aquesta crisi. Els constructors de les Balears no creuen que el pla per rehabilitar edificis impulsat pel govern central pugui estimular el sector.